compartim des de Junts per Catalunya, que calen solucions, que cal donar recolzament a l'àmbit de l'agricultura, també a totes les persones que lluiten contra aquestes plagues. I sobretot, molt important, seguir treballant l'autovia entre Balaguer i Lleida. La mobilitat ha de ser ràpida, al servei de les empreses, que vol dir al servei de les persones i de la competitivitat. Per tant, per nosaltres aquesta és una bandera clau, l'autovia entre Balaguer i Lleida.